Molt benvinguts i molt benvingudes. Soc l'Albert Quintana de Grada Sorra i avui he vingut a la Biblioteca de Banyoles per explicar-vos un conte. Bé, us l'enviarem a casa. Espero que estigueu a punt, estigueu preparats i preparades. Què? Esteu nerviosos? Doncs va, anem a començar. Mireu, jo normalment per començar les sessions sempre intento agafar una mica de màgia. Val? Faig així com du-du-du-du-tut, i agafo pols màgica del cel que no es veu i amb l'altra i aquesta pols màgica me la passo pels cabells així com paparipuru i per la cara paparitoturututututututu. Ara sí, amb una mica de màgia jo crec que tot està a punt de començar. Quin conte us explicaré avui? Anem a buscar-lo? Taritotut, agafaré la meva olla màgica, paritorom. Voleu aquest? No, aquest no? Vale, torno. Paritorom. I aquest d'aquí? Aquest té un gust de conte clàssic. Sabeu què vol dir clàssic? Doncs clàssic vol dir que és un conte antic, un conte d'aquests populars que fa molts anys que s'expliquen. I jo crec que s'explicaven sobretot a la vora del foc, torrant castanyes. O bé, abans d'anar a dormir. Doncs res, anem a començar? Doncs comencem la història. I diu així. Hi havia una vegada una nena que un dia li va passar una cosa molt curiosa. Se'n va anar a fer una volta al bosc. I tari tu tu turu turu turu. I va començar a caminar. I tara parim porom porom. I va continuar caminant. I para parim purum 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 purum. I camina que caminaràs, camina que caminaràs. Va endinsar-se al mig del bosc. Ai, mira una castanya. Ai, mira un bolet. Mira una fulla que acaba de caure. I així s'anava entretenint i camina que caminaràs. Va arribar a un moment que havia caminat tant que la panxa ui, li va començar a fer una cosa així com gluc, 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 gluc. Sabeu què li passava? L'heu encertat. Doncs que tenia gana. I ja estava tornant cap a casa seva corrents així com duc, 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 i duc, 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 duc. Quan de sobte va sentir una oloreta, ui, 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 i era una oloreta de menjar, que bona, que exquisita, i va anar seguint aquesta oloreta. I aquesta oloreta la va portar fins a una caseta petita, molt moneta, molt bonica, al mig del bosc. I com que tenia molta gana, va fer una cosa, va decidir que trucaria a la porta i demanaria aviam si li podien donar alguna cosa de menjar, que aquella casa feia molt bon olor. Bé, feia un bon olor de que s'estava cuinant alguna cosa molt bona. I va trucar a la porta així com toc, toc, toc. Heu sentit alguna cosa vosaltres? Tornem-hi. Toc, toc, toc. Tampoc, eh, que no? I aleshores la nena va obrir la porta d'aquella casa i va dir que s'esperaria dins. Ai, que bé, m'esperaré una mica dins i així no passaré fred. Va obrir la porta i just allà a l'entrada va trobar tres cadires. Una cadira així com molt grossa, plaix, però era molt dura i va decidir que no s'hi volia seure. Va trobar una cadira mitjana i aquella cadira un cop s'hi va posar, ui, era massa tova. I aleshores va trobar una cadira petiteta, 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 que li va fer molta gràcia. I just quan va posar el cul allà, patapof, ui, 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 m'he fet mal al cul. I en aquell moment hagués pogut marxar de la casa. Però clar, si hagués marxat de la casa no hagués pogut explicar doncs, a la gent de la casa doncs, que havia trencat la cadireta. I va decidir que esperaria per dins en una altra cadira o en un altre lloc. I va començar a caminar, turut, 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 i va obrir una porta, nyic, i sabeu què va trobar? Va trobar el lavabo.
Però clar, no et pots esperar en un lavabo, no? Queda una mica malament. I va tancar la porta del lavabo, plash! I va continuar a buscar. Tiri, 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 tiri. I va obrir una porta, nyic! I just era la porta que duia a la cuina. Hi havia una taula llarga, molt ben parada, amb coberts, allò amb forquilles i ganivets. I al mig d'aquella gran taula, ben col·locat, hi havia tres bols de sopa. Hi havia un bol així com molt gros. Plash! Hi havia un bol mitjà. Plash! I hi havia un bol petitet, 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 així, així, així. El cas és que la nena, com va veure aquells bols, la boca se li va fer una mica d'aigua perquè tenia així com molta gana, però es va aguantar. I es va posar així dreta al costat d'una cadira i veient el plat, així com... Bé, volia esperar que vingués la gent de la casa, val? I llavors menjar-se la sopa, perquè queda una mica malament si menges sopa quan la gent de la casa no t'ha convidat. A que no? Doncs així va ser. Es va esperar darrere de la cadira i veient el plat de sopa. Que fa molt bona pinta aquesta sopa. Què faríeu vosaltres? I aleshores la nena va decidir fer una cosa. Va agafar la cullera, fent veure que agafem una cullera, va aixecar la cullera en l'aire, la va baixar i va agafar del plat ben gros, del bol més gros, i va provar una mica. Xo! Tiri, tiri, tiri. I la va provar. Què? Estem a punt? I just quan la va provar, va passar una cosa horrible, que és que se li va cremar la llengua. I clar, els dos cols, ostres, és que aquesta sopa està molt calenta. I bé, i es va posar darrere del plat de la segona cadira, veient el plat mitjà, per esperar-se. Bé, bé, ja ho... És que no m'havia d'esperar. Ai, m'havia d'esperar. Ai, que m'he cremat una mica. El cas és que ja portava una estona esperant i mirant el bol, i mirant el bol, tiri, tiri... I sabeu què va fer? Va agafar la cullera, la va posar cap en l'aire, la va baixar i va agafar una mica del segon, de la segona sopa, del segon bol. Però per no cremar-se, sabeu què va fer? Va començar a bufar així com... I la va provar una mica. I sabeu què va passar? Doncs que també es va cremar així com... I bé, ja s'havia cremat dues vegades i tenia molta gana i va veure el bol petit i va intentar provar i de dir, és que no puc esperar-me, no puc esperar-me que vingui la gent de la casa, va agafar la cullera i va baixar-la i va provar una mica de sopa del bol petit. I va bufar. I sabeu què va passar? Que aquella sopa estava molt bona. I jo estava molt bona. I a més no cremava. Al cop d'un tros i no res, s'havia menjat tota la sopa. I li va agafar una mica de... Una mica de... Li va agafar una mica de son. I va decidir que s'esperaria. I va mirar, aviam, per tota la casa si trobava una cadira per asseure's o alguna cosa així. I va anar fent una volta així com tiquit, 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 tic, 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 tac, tac, tac. I va veure que hi havia unes escales. I va pujar les escales i ti, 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 ti. I quan va obrir una de les portes del pis de dalt, sabeu què va veure? Va tornar a trobar un lavabo. I clar, va pensar, no, amb un lavabo no em puc pas esperar, no? I quan va obrir la segona porta, sabeu què va trobar? Va trobar tres llits, un llit gegant, però era molt dur. Ui, millor que no m'esperi aquí. I va trobar un llit mitjà.
era tan tou que si es hagués quedat allà una estoneta esperant, sentada en aquell llit, s'hagués adormit. I va provar el llit petit. I just quan va provar el llit petit, va trobar que aquell llit era perfecte. No era ni tou, ni dur, ni era molt gros, ni molt petit. Per tant, va decidir que s'estaria allà esperant una estona. Però quan, com que portava una estoneta així esperant, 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 sabeu què va passar? Ho sabeu o no? Doncs que es va quedar clapadíssima. Es va quedar dormida, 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 com si fos un soc. I just en aquell moment va entrar a la casa, la gent de la casa, que aquestes alçades del conte, m'imagino que sabeu qui eren. Sabeu qui eren? Doncs els tres ossos. I va entrar l'osset petit allò corrent. I va veure la cadira trencada i va mirar la seva mare. Mama, que algú m'ha trencat la cadira. Però si no enteneu el llenguatge dels ossos, escoltaríeu una cosa així com... El cas és que van entrar al menjador i la mama va veure que algú sabia menjar la sopa. I els hi va dir amb el seu home i amb el seu fillet, escolteu, que algú s'ha menjat la sopa. Però si no enteneu el llenguatge dels ossos, sabeu què s'escoltava així com... El cas és que el pare, la mare i el fillet os van donar voltes per tota la casa a veure qui és que havia trencat la cadira, qui és que sabia menjar la sopa, i bé, per saber qui era. Potser era un convidat que ells no sabien que havia de venir. El cas és que van donar voltes per tota la casa fins que a l'últim lloc que van buscar, que era ni més ni menys que el llit, que el dormitori, van trobar una nena dormint, una nena amb uns rínxols bonics, amb uns rínxols d'or. I l'osset va dir, l'hauríem de despertar amb aquesta nena. I la mare, va, vés. I l'osset la va despertar així com... El cas és que no es va despertar. Segurament aquesta nena, la rínxols d'or, tenia tanta son que no... Se'n va assabentar de res. El cas és que la mare va dir, bé, ja m'hi poso jo. I la va despertar. Ui, nena, desperta't. Però clar, si no entenem el llenguatge dels ossos, s'escolta una veu així com... Tot i així, la nena no es va despertar. I aleshores el pare os va dir, d'acord, ja m'hi poso jo, a veure si la desperto. No deu haver dormit aquesta nit passada, que estigui així que li costi tant despertar-se. I el pare os, amb les dues mans, amb les dues potes, va fer així, nena, nena, desperta't. M'ajudeu vosaltres a fer així? Nena, nena, a despertar la rinxultora, nena, nena, va, desperta't. Però si no sentim o no coneixem el llenguatge dels ossos, què s'escoltava? A veure, vosaltres? Molt bé. A veure, tornem-hi. Doncs si feien així com... El cas és que aquella vegada sí que es va despertar la nena, la rínxols d'or. Però clar, sabeu què va veure davant? Va veure un os gegant enorme fent així... I sabeu què va fer? Se'n va anar corrent, raca-taca-taca-taca-taca-taca-taca-taca-taca, i va córrer, i córrer, i córrer, i córrer, i córrer, i córrer. I no va tornar mai més a aquella casa dels tres ossos. Segurament deu haver tornat a casa seva. Però jo em pregunto, vosaltres sabeu per què va marxar corrents aquesta nena? No. Doncs un proper dia, el proper dia que ens veiem, sabeu què farem? Us ho explicaré. Doncs, bonics i boniques, sabeu què ha passat? Que Catacric i Catacrac, aquesta història que us he explicat, s'ha acabat. Fins la propera, un petó ben gran, adeu-siau. Tu, tu, tu.